sempre en la meva etapa doncs, pública com a regidor de la ciutat per Convergència i Unió, sempre havia insistit en la preocupació o sensibilitat de la pèrdua de pes industrial que Terrassa doncs, anava tenint al llarg del temps quan aquesta ciutat s'apostava per una altra Terrassa, completament contraposada a la que nosaltres com a Convergència i Unió defensàvem l'economia productiva, defensàvem la generació de riquesa i s'apostava doncs, per un altre tipus de ciutat més en el que altres sectors econòmics, o podien ser l'immobiliari, doncs, tingués més pes, doncs, recordo doncs, les meves intervencions en els plens municipals de que posava, denunciava, posava en evidència aquesta pèrdua de pes industrial, que per tant alguna cosa havíem de fer, alguna cosa havia de fer el govern municipal des dels instruments polítics i econòmics doncs, per intentar corregir aquesta. I això, doncs, tenint en compte que aquesta tradició doncs, ve de molts anys, i per no dir doncs, de més d'un segle, de Terrassa, doncs calia recuperar aquest paper de la indústria com a generador de riquesa i al mateix temps doncs, com a ciutat més dinàmica, més emprenedora i evidentment més social. El partit va començar a treballar, va començar doncs, a treure informació i a fer entrevistes doncs, amb gent de l'entorn, i que d'alguna forma doncs, bé, el document que se'ls presenta a grans trets doncs, ha estat aquest document doncs, elaborat en el Si d'Unió, però, tal com bé us deia, presentat també en el partit germà Convergència Democràtica, i ells també em consta que també han fet aportacions i per tant també l'han enriquit. Per tant, ha sigut, encara que va néixer com una idea des d'Unió Democràtica, però és un document que amb les aportacions de Convergència doncs, podem dir clarament que ha sigut un paper que és un document que és dels dos partits, de Convergència i Unió. I aquí també doncs, agrair molt sincerament una de les persones que està seguint de contactes amb les organitzacions tant patronals com sindicals de la ciutat per explicar-lo, per lliurar-lo i per recollir-ne les propostes, els suggeriments, els elements de millora. Per tant, avui no us donem un document tancat, sinó que la voluntat és que sigui un punt de partida. Després d'haver fet aquesta part de gestió, de lliurament en els actors de la ciutat, el que volem és recuperar-lo, acabar de veure quina és la fórmula que finalment utilitzarem, però la voluntat és que aquest document finalment pugui ser objecte de debat en l'Ajuntament mateix. Davant, i això ho hem criticat, davant de la sensació que nosaltres tenim de manca d'iniciativa de l'equip de govern, doncs creiem que una oposició que té model alternatiu, que té visió de ciutat, ha de posar el millor d'ella mateixa en benefici de la ciutat. Té 45 propostes concretes dividides en tres blocs. Un primer bloc que fa referència a les infraestructures, un segon bloc que fa referència a formació i sobretot posant molt en valor l'àmbit de la universitat, i després el tercer paquet que són ja mesures de caràcter multidisciplinar molt diverses que ens han de permetre gestionar millor tant el potencial industrial que tenim com gestionar la capacitat d'inversió que podem tenir. Que el que intentem és buscar el concepte de no treballar de manera isolada a Terrassa, sinó aquesta idea de districte industrial, de col·laborar amb els municipis que hi ha a l'entorn de Terrassa, molts dels polígons industrials dels quals pràcticament són colindants amb els de la mateixa ciutat de Terrassa. Tenim unes infraestructures tan viàries com ferroviàries, malauradament incompletes, però que situen Terrassa en una posició privilegiada. Ha d'acabar el quart cinturó, per una banda s'ha d'ampliar la C58 d'aquí fins a Cerdanyola, amb les calçades laterals. Hem de permeabilitzar la C16, en concret el peatge de les Fonts. Tots aquests són elements sobre els quals nosaltres hem de poder-hi i hem de treballar. En termes genèrics, nosaltres sempre diem que Terrassa en aquests moments encara no és prou una ciutat universitària. És una ciutat amb universitat, però no una ciutat universitària. I empresa, aquí plantegem tot un seguit de mesures a favor de la investigació aplicada que serveix a producció, foment de projectes de recerca i innovació de gran format, estudiar la captació de grans projectes per part de projectes industrials de referència de la Unió Europea. Catalunya té molta capacitat d'atracció, molta. Terrassa, fins a Catalunya, hauria de tenir aquesta força proactiva. Que vol dir, en l'àmbit de la universitat o directament a través de les empreses que s'hi volen. Un recorregut
vincular indefectiblement el nom de Terrassa Indústria. Per tant, aquesta idea de Terrassa Industrial, de potenciar aquest element. També el que plantejàvem és captació d'inversió público-privada. Fixeu-vos que per nosaltres hi ha un element que és fonamental, i això ho podem escriure, però si no s'incorpora, si no es creu molt intensament, no hi ha manera. Que és l'alcalde i l'equip de govern han d'agafar la maleta, el mostruari, per entendre'ns, i anar a la resta del país, a la resta de l'estat espanyol i a la resta d'Europa a vendre Terrassa, a buscar inversors. Per a la resta és la idea bàsica. No...